La meva caula és una trobada de poesia d'acció i performance, és a dir, d'art viu. I és una trobada, ens agrada més la paraula trobada que festival, perquè realment aquí la gent conviu, és a dir, conviu des del matí, la tarda i el vespre, perquè al ser les Escales un poble petit que no té distraccions fora de la natura, doncs realment hi ha una convivència. No és com una gran ciutat on la gent va a les hores del festival i després va als museus, etc., sinó que aquí és realment una concentració. L'any 2005 nosaltres ens en vam adonar que feia 40 anys d'una fotografia històrica que mostrava a Marcel Duchamp al costat del salt de la caula. Tenia un interès peculiar en aquest salt d'aigua que l'havien de visitar en moltes ocasions i probablement abans, ja en els anys 30. Però en tot cas, el document més antic fotogràfic que ens mostra Duchamp aquí és l'any 1965, per tant, el 2005 feia 40 anys i per això vam fer aquesta mena de celebració, d'efemèrides, ja que Duchamp se'l podia considerar un dels pares de l'art efímer, d'acció, art conceptual. No? Aquesta és la novena edició, per tant ja portem un recorregut molt llarg, al llarg dels anys ens hem anat consolidant i professionalitzant. La qüestió que és aquest any és l'any de la resistència, cada any posem un lema i enguany ha sigut la resistència caula, perquè evidentment és un any que toca resistir per moltes coses, tant econòmiques com polítiques i socials, i aquest és el nostre lema, la resistència. Aleshores, el cartell anunciador que cada any ens fa un artista en exclusiva per la meva caula, doncs aquest any la imatge és en el castell, a la torre, que també és una torre que és icònica del poble, però també com a torre i bastió és un lloc de resistència. A l'estat ruïnat, doncs, també és una idea de resistir després d'una situació difícil. I també hi ha la memòria del foc, que és una debacle local però molt important. Aquest any fem un petit homenatge a un artista que va estar a la Muga Caula durant dues edicions, el 2007 i el 2008, que és el Nel Amaro. És un artista asturià que va morir el 2011, però és un artista que val la pena recordar perquè precisament ell era un artista molt de resistència. La seva obra era una obra molt social i política, amb un sentit tan crític amb la societat i la política com amb el propi món de l'art, és a dir, autocrític també amb el seu context i hasta en si mateix. Aquest any, degut a la dificultat de finançar-nos, com que no teníem diners, vam decidir, de forma, diguéssim, alegre, entre cometes, fer la nostra pròpia moneda, i hem fet les cauletes. Les cauletes és una moneda paritària a l'euro, una cauleta a un euro, i amb això pagarem els artistes. Clar, això d'alguna manera és una miqueta una broma, no? Però tampoc. Hi ha aquesta voluntat de dir, nosaltres paguem encara que sigui amb moneda pròpia. Aleshores hi ha una cartera, i en aquesta cartera hi ha les cauletes. I aleshores les cauletes són aquestes. Hi ha una moneda d'una cauleta. La moneda d'una cauleta, si us fixeu, l'esfíge del Duchamp és aquí a la caula. Després hi ha una moneda de 5 cauletes, que és el Marcel Duchamp a Cadaqués, perquè Duchamp estiuejava a Cadaqués, no? Després hi ha una moneda de 10 cauletes, que nosaltres diem que és el Marcel Duchamp a Peralada, que de fet aquesta imatge està feta pel casino de Monte Carlo, però com que el casino més proper és Peralada, doncs ho transformem en Peralada. I finalment hi ha una moneda de 100 cauletes, que és amb la efígie d'un personatge femení que Duchamp es va inventar, que era Rose Lavie, una figura fictícia que era ell mateix disfressat de dona, i aquí ho transformem amb la Roseta de Figueres, que és una cosina germana fictícia, clar, de la Rose Lavie. I per darrere tots tenen una imatge de la caula d'una postal dels anys 20. Després, a part d'això, hi ha un certificat que certifica l'autenticitat d'aquestes cauletes. Està firmat per R. Mut, que és un personatge de Duchamp, i Rose Lavie, més la Muga Caula, i el Pere Sousa, que és l'autor de les cauletes. I després, finalment, hi ha una butlleta que està feta amb una efígie de la Roseta de Biure, que és un personatge fictici de la població de Biure d'aquí a prop, que no existeix, evidentment, però ens l'inventem, que de fet és Marcel Duchamp amb una perruca de senyora. Amb aquesta butlleta farem un sorteig de 6 obres gràfiques, dues de Denis Blacker, dues d'en Calleja i dues d'en Pere Sousa. Per tant, qui compra la carpeta, a part d'ajudar la Muga Caula, té la possibilitat que li toqui alguna d'aquestes obres gràfiques. Aquesta estructura que hem organitzat permet que qualsevol persona que vingui solament un dia veurà a tots els artistes, ja sigui el divendres en les accions breus, més les que es fan consecutives, perquè el divendres també se'n fan, com el dissabte, com el diumenge. És a dir, qualsevol persona
L'ideal és que ho segueixin tot, perquè així es veuen poden calibrar les diferents formes de fer. Un artista no treballa igual quan fa una acció de 10 segons, que quan fa una acció de 15 minuts, que quan fa una acció de 2 hores. Però bueno, en tot cas, sempre hi ha la possibilitat de veure'ls a tots. En un sol dia pots veure a tots fent alguna cosa. Nosaltres cada any, des de ja fa 5 anys, fem un concert. Sempre amb algun conjunt local, com el No Problemo, o per exemple l'any passat que va vindre la Paula Grandes. El que passa que aquest any no podem pagar res. Aleshores se'ns ha acudit una idea molt, molt divertida, és la Rosita de Viure farà el concert. I qui és la Rosita de Viure? Bueno, la Rosita de Viure no existeix, és un personatge fictici que té a veure amb el Duchamp i amb el sentit de que ara se celebren els 100 anys del concepte de ready-made. I el Duchamp és l'inventor del ready-made, de fet això és el que va fer famós. La idea que un objecte industrial, per la senzilla elecció i descontextualització, es converteix en una obra d'art, no? El ready-made, allò que ja està fet i que jo dic que és una obra d'art. Per tant, la Rosita de Viure és una cantant dada pop ready-madeista. I això vol dir que els artistes que venen i el públic que vingui, quan sigui el concert, entre tots improvisarem un concert. Això en realitat és aquesta història.